tarda a totes i a tots. Senyor conseller, senyor Albert Pèlac, senyors regidors. Escolteu, primer lloc, jo el que vull donar és les gràcies. Gràcies per convidar-me a estar avui aquí. Com a alcalde de Barcelona és un motiu de gran satisfacció. De gran satisfacció que es faci aquesta aposta per la ciutat de Barcelona. Barcelona és la capital de Catalunya. Barcelona és la capital de la catalanitat. Volem això sí. Volem això sí. I per tant ens tindreu al cantó sempre de quan se vulga, de quan se vulga, en línia d'actuació en aquest sentit. En un moment difícil, en un moment que continuem tenint i sembla mentida aquestes discussions sobre com ha de notar l'educació lingüística dels nostres infants, de com hem de funcionar, doncs és en moments en què necessitem reaccionar i ser capaços de donar missatges clars i positius. Primera, vull donar les gràcies en que sigueu capaços de tenir unitat i que tot el sector estigui unit en una direcció. Això és molt important per l'èxit de qualsevol projecte, que és l'unitat d'acció de tothom. Unitat d'acció que ens hi sumem com a administracions públiques i us volem donar la unanimitat en aquest sentit. Generalitat, Ajuntament, irem del braç per ajudar i per tirar les coses endavant. Segona, i jo crec que és important, gràcies per innovar. Gràcies per innovar. Noves tecnologies, noves formes de donar-se a conèixer, noves imatges, aquestes cassetes de fusta, una imatge de sostenibilitat, però a més una imatge moderna, atrevida, i que jo crec que serà un èxit. Tercera, gràcies pels dies que heu llegit. Són uns dies importants, són uns dies reivindicatius, de celebració, però de celebració reivindicativa, i escolta'm, sembla mentida, però encara estem reivindicant constantment. Per tant, gràcies, jo crec que serà un èxit. I escolteu, jo crec que el que hem de fer és una crida a la gent perquè vingui, hem de demanar a la gent, veniu aquí a veure aquesta ciutat a la lectura. És una bona aposta, és una bona paraula la ciutat a la lectura. Una ciutat de la lectura que volem, però no volem que sigui un dia ni una setmana, no? Volem que Barcelona sigui una ciutat de lectura durant tot l'any. Gràcies i tindreu tota la nostra col·laboració. Gràcies.